La qüestió que avui ens interessa és sobre les accions que ha fet i que farà el govern en relació a la notícia apareguda la setmana passada sobre el metge de l'Hospital Mateu Orfila enxampat fent gravacions amb el seu mòbil als vestidors de les seves companyes. Gràcies. Dir-li que aquest govern i des de la Conselleria de Salut tenim molt clar que el rebuig és total i és contundent i tolerància zero també davant fets com aquests, com no pot ser d'una altra manera. En relació a les actuacions, dir-li que des del mateix moment que es va tenir coneixement per part de la direcció de l'àrea de salut de Menorca i del servei de salut, se va anar a interposar una denúncia el mateix vespre a la policia, davant la policia a la comissaria de Maó. A continuació, també el Servei de Salut ha obert un expedient disciplinari i ha suspès el metge de les seves funcions de sou i de feina. I també, en aquest cas, s'ha posat en coneixement de l'advocacia de la comunitat autònoma que es personarà davant la justícia. Tot tenint en compte, com vostè ja ha dit, que està en mans de la justícia, volem recordar que aquest govern també té en marxa el pacte contra les violències masclistes i això encara ens ha de donar més empenta per ser determinats. Demanem exemplaritat als polítics i a les institucions, com no pot ser d'una altra manera, però altres professionals també han de ser exemplars. És com el que passa amb els professionals de la salut, en els quals hi hem de confiar i davant dels quals ens hi posem nues i nus, tant física com emocionalment. El que passa del Mateu Orfila entenem que és una altra mostra més d'aquest masclisme imperant a la nostra societat, amb la cosificació del cos de la dona i la impunitat per cometre aquest tipus d'actes i contra els quals hem de lluitar conjuntament.